ha arribat, i l'Arnau és el director del CAS, que és el Consell Assessor pel Desenvolupament Sostenible de Catalunya. Tenen un paper assessor amb els polítics, però també participen molt d'ajudar que es prenguin bones decisions. I també tenim el Salvador Samitier. Salvador Samitier està a l'oficina, és el cap de l'Oficina del Canvi Climàtic de Catalunya, i la idea seria que Arnau ens presentarà una visió més panoràmica del xoc climàtic, com sembla que t'agrada anomenar-lo més que canvi climàtic, i després tindrem la visió de com aterrem a Catalunya, i finalment acabarem una mica amb que els polítics del poble també pugueu fer aquest salt des de la panoràmica general, després saltarem a una panoràmica més catalana i després entraríem més amb les vostres propostes a nivell de poble. Per tant, moltes gràcies, i si et sembla, no sé si ja he pogut posar la presentació. Hola, jo em demano moltes disculpes, però infinites disculpes, que sortim quarts de Barcelona, anava bé, però la cosa es comença a complicar, Sabadell, els fixes 58, etc. Però és per aquí. El canvi climàtic tampoc espera que ja comenci a deixar d'enredar, no comenci a parlar. Moltes gràcies per la invitació. Ens ho iniciatives com aquestes, com a tradició, s'han anat repetint, i per tant, gràcies per la invitació, per pensar en mi. Jo soc el que vull dir perquè tinc aquí un referent que és en Salvador, llavors sempre és molt precís i vaig anar amb grans idees i és tan precís estar dient això. Llavors, per tant, està bé que comenci jo, que faci aquesta visió general i és en Salvador ja anem avisant. Entenc que això d'aquí és el passador? Són molt petons. La cosa pot ser que vagi pitjant i vagi passant dues experiències, dues darreres. I encara no faig res, Imagineu-vos, quan comenci a tocar això, el que pot passar. És aquest aquí, no s'obre? No passa res. Improvisarem perquè estava fantàstic, per tant, si no s'obre, no s'obre, per tant no hi ha opció que s'obri. Llavors, improvisarem. Són aquelles coses en directe, abans de Nadal tot passa. Tot passa abans de Nadal i l'estiu. Bé, jo el que volia comentar és aquests dies sabeu que a Polònia, suposo que no sabeu comentar, a Polònia hi ha la COP24. És una cimera internacional que el que intenta fer, el que intenta fer és concretar els mecanismes d'aplicació d'un instrument que es diu l'Acord de París. Heu sentit parlar de l'Acord de París? Sí? Més o menys? Sabeu que ja fa molt temps que tenim consciència que el canvi climàtic està... El canvi climàtic, aquesta pregunta, suposo que si n'assistim a totes les sessions, això ja ho sabeu, però el canvi climàtic és un... El clima és dinàmic, però en naturalesa poc sí que estem veient que des de la revolució industrial comencem a injectar uns camps convidats si comencem a emetre molts gasos amb efecte hivernacle i per tant es veu com la concentració dels gasos d'efecte hivernacle a l'atmosfera s'incrementen de forma espectacular en els últims anys i que s'ha augmentat aquest model econòmic. Llavors, coincideix perfectament aquest increment i una concentració de gasos amb efecte hivernacle a l'atmosfera en tot el que és unes senyals claríssimes d'escalfament. La temperatura del planeta comença a augmentar. D'això fa molt temps que tenim consciència, però quan dic no vol dir que tinguem que tenir consciència, no vol dir que tinguem acció o que hem pres accions. Llavors, bàsicament, a l'Acord de París, l'any 2015, París el 2015, el que s'assigna és un acord que el que intenta fer és arribar a concrecions, arribar a un compromís internacional per reduir aquestes emissions de gasos amb efecte hivernacle a un nivell que faci que la temperatura mitjana del planeta no s'incrementi per sobre dels 2 graus respecte a l'era preindustrial. Si pot ser anar a 1,5 graus. Llavors, estem en aquests moments a Polònia, això va ser el 2015, a Polònia
el que estem fent ara, el que estem fent a l'Estat és discutir com concretar els mecanismes perquè aquest compromís que s'acorda a París el 2015 sigui una realitat. Això serà a partir, si no m'equivoco, Salvador, entre vigor el 2020. Per tant, llavors, aquests moments que estem trobant és que, i potser això ho vist als mitjans de comunicació, és que la cimera no està avançant. La cimera no està avançant, si no hi ha una novetat en els últims minuts, la qual estava molt parada i fins i tot, no sé si és un tipus de televisió als mitjans. Això era una experiència que havia passat, la veieu, Aquest és l'Antoni Gutiérrez, és el secretari general del Convent de Nacions Unides, que va anar a una inauguració aquesta COP que és a Polònia, se va tornar cap a Nova York i ha hagut de tornar volant cap a Polònia per recordar, per una mica, i insistir, perquè no hi ha acord. Hi ha grans estats que estan parant les negociacions. I ell que hi ha dues frases que diu que les volia mostrar. Una diu, perdre aquesta oportunitat a Katowice, que és la ciutat en la qual s'està fent aquesta conferència, comprometria la nostra última i millor oportunitat d'aturar el canvi climàtic que està fora de control. No seria immoral, seria suïcida. I una altra frase que diu és, a la meva declaració d'obertura d'aquesta conferència, fa una setmana, em vaig advertir que el canvi climàtic va més ràpid que nosaltres i que Katowice deu, en termes microbucs, hauria de ser, en termes microbucs, un èxit. Hauria de ser una plataforma per revertir aquesta tendència que estem veient i que, per tant, en resum, passo de la presentació, estan veient l'èxit de Katowice, està passant aquests elements, estem veient a nivell internacional com les emissions van augmentant. Fa pocs dies, un estudi científic molt rellevant va continuar apuntant aquest increment que la crisi econòmica s'ha ajudat a frenar les emissions. Veiem que continuen incrementant-se i que aquesta tendència no deixa de créixer. Però al mateix temps que veiem aquesta tendència mundial d'incrementar les emissions de la zona hivernacle, tot això coincideix amb que cada any, els últims anys, la sap de llum, entri la pantalla i faig un homenatge. Però això ens ho saltarem, I els de Guterres, Nacions Unides, la veieu. Estem veient com, per un costat, la temperatura va augmentant. Veiem aquí algunes mostres d'anys i veiem que el que ens diuen els científics és que cada any que passa és més càlid. Clar, des que hi ha registres i en models anem veient cada any, en els últims anys, n'hi ha 6 o 7 que són cada cop més càlids. I els científics ens diuen que això és, aquí comencen els científics a il·lustrar com aquesta temperatura, com estem veient, com aquesta temperatura del planeta, com el planeta s'està escalfant en relació a aquest període preindustrial, que recordeu també que l'acord de París parlava d'un incrementar la temperatura del planeta més de 2 graus per sobre la temperatura que hi havia a l'època preindustrial. Aquesta temperatura no és igual, la temperatura no és igual d'arreu, però aquí el que ja veiem és que aquí veia l'escala de colors, com termes generals, entre el 2006 i el 2015, els increments de temperatura, doncs en molts casos van superar aquests 2 graus. Però això és molt greu i és molt curiós perquè el que ens diuen els científics de l'IPCC, l'IPCC no és que parla sobre IPCC, grup intergovernamental d'experts en canvi climàtic, som experts en fer servir noms molt llargs que ningú repeteix i per això ningú es coneix, llavors fem moltes sigles, cosa que es converteix en un llenguatge pràcticament indesxifrable. Doncs els científics de l'IPCC el que ens diuen és que hi ha aquest acord de París que diu només poden arribar a 2 graus, però que hauríem d'anar cap a 1,5, però que si en aquests moments ja estem en un nivell, no arribarem a les 2, estem encara a l'1,1, estem en un grau, per tant no estem 2.
al Mediterrani ho veurem i si fem, al Mediterrani estem superant això, però el que ens diuen els científics és que a París el que hem fet internacional era dir, d'acord, no podem arribar a aquests graus i el que farem serà que cada estat membre ens digui quins són els seus compromisos de reducció de les emissions de gasos amb efecte hivernacle. I el que ens diuen aquests científics, l'IPCC, quan fa l'informe aquest del president del 2018, que és un informe que analitza com ho tenim en relació a l'1,5, el que ens diuen els científics és que per un costat ens anem 1,5, ens comprometem a 2, però els compromisos individuals de cada estat, si els sumem, ja se'n van a 3, si no aquí. Per tant, tenim un problema de coherència essencial entre els acords internacionals i el que realment cada estat vol fer. Per tant, això és un tema que és greu. Aquí, perquè si algú hi ha dubtes, pots que repeteixo les gestions? No, tinc una semblant. Val, llavors més explicacions en Salvador. Però el que estem veient és quan algú diu, escolta, el canvi climàtic sempre ha passat i això, escolti, això no ho acostumem a dir, i em permetreu si hi ha algun geòleg aquí, disculpi, hi ha algun geòleg? Els geòlegs acostumen a dir això, no passa res, nosaltres hem èpoques geològiques i per tant el clima sempre ha canviat. I dius, sí, però nosaltres fa 400.000 anys no hi érem, jo no hi era, vosaltres no hi éreu, i aquí el que estem veient és que això seria el 1950, el 0 és el 1950 cap enrere. I el que estem veient és que en els últims anys, des del 1950 cap a dalt, cap al present, les emissions de gasos d'efecte hivernacle sí que augmenten de forma alarmant. Que puc així dissenyar. M'agrada més bon l'escenari, però tot això, en aquest moment estem per aquí. Clar, veieu aquí que hi ha com una incoherència entre el que estem demanant, entre el que ens diuen els científics, el que està passant el que és comprometiment internacional i el que realment estem fent, perquè en aquests moments les emissions no deixen de créixer. Això és un tema que, clar, això d'aquí no és el món, té noms i noms, té noms que escassos com nosaltres. Són els governs, són les empreses, són els ciutadans que es movem un cotxe des de Barcelona cap aquí, Santa Eulàlia, Ronçana, Barcelona, Matadepera, Santa Eulàlia, Ronçana. Per tant, tots som una mica corresponsables catalament, però veiem la tendència que és. I que deia abans, en els últims anys, el que estem veient és que les emissions tendeixen a créixer i per tant la situació no fa res més que empitjorar. Això és una notícia que sempre veiem quan fas una conferència per donar notícies de diaris internacionals, perquè era molt bé. I aquestes són molt recents aquestes, que és el 22 de novembre del 2018, i el que diu del diari, el Washington Post, i el que té és que en tot cas les emissions de gasos d'efecte hivernacle estan creixent i que llavors ho diu en contraposició d'un diari americà amb una altra notícia d'una agència del govern americà que diu, escolti'm, els americans, penseu en Donald Trump, que està demanant que està en contra del Port de París, que vol sortir del Port de París, i és una decisió del canvi climàtic. I apareix un informe d'una agència del seu govern dient que el canvi climàtic als Estats Units, és un dels principals emissors, afectarà i ell planteja que segurament hi haurà de cara a 2100 una pèrdua, l'equivalent dient la pèrdua econòmica pels Estats Units pot arribar a ser el 10% de la seva economia. Això és una recessió econòmica, és equivalent a una crisi econòmica alarmant, profundíssima. Per tant, és un informe que és claríssim, precisament en contra dels principis de Trump, però ni així reaccionem. Això torna a ser l'informe aquest de l'1,5 graus que deia abans de l'IPCC. Aquí veieu que hi ha molts colors de color. Us podeu imaginar com més fosc coixin els colors, més preocupant és la situació. I aquest informe el que està dient és analitzar certs elements. Per exemple, parla
dels coralls, que són els ecosistemes més sensibles al canvi climàtic i més amenaçats al canvi climàtic. Parla també de la... aquí parla de mortalitat com a conseqüència de la calor, el turisme, la producció d'aliments, de l'agricultura, les inundacions dels rius i les inundacions dels nostres litorals, l'impacte dels ecosistemes terrestres, els impactes en la regió àrtica. I tots va dient, a partir de quina temperatura, de quin increment, recordeu sempre el París de 2 graus de temperatura al màxim increment, diu a partir de quin increment de temperatura comencem a entrar en zones, diguem-ne, això seria una afectació molt greu, de desert de blanc, a l'Ila seria de poca afectació o molta afectació. Llavors et diuen, en molts casos, que a partir d'un increment d'1 grau la cosa ja comença a complicar-se. Recordeu que no estem en 1 grau, que no se compromisen en 2, però que juguem tots els compromisos dels estats estarien per aquí sota. Per tant, vas veient com alguns ambients, com és els corals o la regió de l'Àrtic, o quan fem també en zones en les zones costaneres, doncs realment tenim un problema gravíssim de futur, de present i de futur. A nivell mundial els impactes són molt clars i si tornéssim a les presentacions de les pantalles que m'he saltat veuríem alguns casos i si entreu només a la premsa aquesta setmana veureu centenars d'articles que van alertant sobre qüestions, sobre impactes gravíssims. En aquests moments cada agència de Nacions Unides, la FAO, que porta l'agricultura, l'OMS, la Salut, totes elles van fent informes i malauradament no n'hi ha cap que sigui possible. Tots estan parlant d'impactes negatius i molt greus sobre la salut, sobre la producció d'aliments, etc. Si a nivell internacional el que preocupa, també es preocupa molt a l'àrea mediterrània. A l'àrea mediterrània tenim un grup d'experts, s'acaba de crear un grup d'experts en canvi climàtic i ambiental, que es diu MEDEC, on tenim científics catalans, que el que estan fent és intentar analitzar si el món és complicat, el Mediterrani tothom té molt clar que és una àrea especialment sensible davant dels efectes del canvi climàtic. I aquest grup d'experts el que està fent és intentar passar d'aquesta idea que el Mediterrani és una zona especialment complicada, intenta passar aquesta idea a veure realment els impactes reals que ens poden afectar. I aquí que ens diu, aquest és un informe que és l'abans d'un informe que es publicarà el 2019, però que ja estan fent alguns avanços i llavors el que diu és que a nivell del Mediterrani l'increment de temperatura és de 1,4 graus. Ha estat de 1,4 graus quan a nivell mundial, com ens deia en Salvador, estem ja a un increment d'1 grau i recordeu aquest topat de 2. Llavors al Mediterrani ja estaríem a 1,4. Per tant, estaríem posant-nos cada cop en una situació cada més de més risc que en altres zones. A Catalunya, espero no aixafar-te res solo del TIC, bàsicament, si no repetirem i consolidem coneixement, a nivell mediterrani tenim un grup d'experts, a nivell internacional hi ha un grup d'experts de canvi climàtic, l'IPCC, a nivell mediterrani tenim un grup d'experts que deia abans, el MEDEC, que és nou, però a Catalunya fa un cert temps que estem preocupats per aquesta qüestió i que estem preocupats per bàsicament que estem trobant això. Quan vam començar l'aventura del primer informe sobre el canvi climàtic l'any 2005, veiem que no hi havia estudis de fons, estudis rigorosos, estudis globals, per temàtica, paràmetre d'estudi que ens digués com el canvi climàtic ens estava afectant. El 2005 pot semblar molt lluny, o molt a vora, això depèn de cadascú, però us asseguro que hi ha un moment en el qual estan plantejant, estan començant a treballar en les polítiques climàtiques. I en aquest cas, per això vam decidir, des del Departament de Medi Ambient, des del CAS, que tenim aquesta presidència, des d'Institut d'Estudis Catalans i des de Meteorologia de Catalunya, començar a analitzar, a demanar als científics de Catalunya
que ens diguessin com el canvi climàtic està revolucionant el nostre país i com seria el futur, o sigui, com havia evolucionat, com evolucionaria i quins impactes podria tenir. I aquest estudi que es va fer el 2005 es va tornar a fer el 2010 i ara es va tornar a fer el 2015, tot i que s'acaba el 2016 i portem uns quantes executius que partim. Aquest és un estudi científic independent, que vol dir que nosaltres, des del punt de vista de l'administració, va ser apadrinar-lo, impulsar-lo, finançar-lo i intentar que els científics puguin treballar en les condicions adequades. Però bàsicament és un estudi que el que diu ho diuen els científics, no l'administració. I el TIC, diem TIC perquè és la informació del canvi climàtic a Catalunya, el que ens diu és que entre el 1950 i el 2014 la temperatura mitjana anual de l'aire s'ha incrementat en 0,23 graus per dècada. Això quan tu expliques a una persona que ha incrementat la temperatura en 0,23 graus és poc, o sigui, per dècada, vull dir, si ens en dècades que estem a l'1 i escaig. La gent diu 0,23, o sigui, cada dia quan surt de casa, o sigui, els canvis de temperatura que jo aprecio en el dia ja superen de llarg aquest 0,23. Per això hi ha risc que algú pugui arribar a analitzar què vol dir aquests 0,23 graus. Això té impactes, és una tendència que va sumant i que acaba tenint un impacte real en molts temes de salut, com en temes d'ecosistemes, etc. Aquest increment de 0,23 graus a nivell per dècada, diguem-ne, és especialment important a l'estiu. I el que ens està dient a nivell de projeccions és que per aquesta dècada, el que diuen els científics és que, el que diuen els models científics, és que l'increment serà de 0,8 graus per aquesta dècada i que al final s'arriba a poder a 1,4 graus respecte a la mitjana 1961-2000. I aquest increment no és homogeni de tot el territori, sinó que és especialment important, o podria ser especialment important al Pirineu i en l'època i a l'any, diguem, durant les estacions, podria ser especial a l'estiu. L'altre gran tema quan pensem en canvi climàtic són les precipitacions. I els científics ens diuen que fins ara no s'atreveixen, diuen que estadísticament no és significatiu, per tant que encara no poden dir al 100% que és així, però ens diuen que hi ha hagut una reducció de la precipitació d'un 1,2% per dècada a tot el país. Però fixeu-vos que hi ha hagut un increment especialment important en les àrees que són les que s'estan proporcionant l'aigua, el recurs que estem consumint per la part dels ciutadans del nostre país. Estem parlant del Pirineu, que són les responsabilitats de les conques fluvials. I aquí és on es produeix una disminució més important. I aquí, ja veieu, de cara al 2050, hi ha una tendència incerta, però les projeccions apunten a una disminució d'aquesta precipitació. I que seria, diuen, disminució de la precipitació si no trobem instruments d'adaptació, per tant, fonts alternatives d'aigua o un ús insatisfet de l'aigua, ens porta a un escenari d'escassedat hídrica. I a part també el que ens diu el TIC, ens diuen els científics, és que es preveu un augment de les temperatures extremes, onades de calor, tropicals, especialment les nostres, litoral o de litoral, nits i dies calds i les ratxes seques, que seria tota la temporada, els dies sense precipitacions. I aquest tema dels extrems és un dels elements que molts dels científics també s'han apuntant. Escolta'm, un dels elements que estem veient és que el canvi climàtic ens porta a situacions extremes. Molta calor, episodis de molt fred, episodis de molta sequera, llargues temporades sense pluja, però després pluges torrencials que fa que sigui difícil després també aprofitar que aquesta aigua s'aprofiti. A partir d'aquí, quan dèiem abans d'escassedat hídrica, el que diuen també els científics que participen al TIC és que de cara a mitjans d'aquest segle, del segle XXI, es va produir una disminució de l'aigua disponible que es feia entre un 9,4% a les comarques de Pirineu i d'un 22% al litoral. Per tant, aquests és un dels punts que nosaltres ens posa en situació especialment, ens fa estar especialment preocupats. Però esclar,
també tenim l'element, el canvi climàtic està tocant a tots els elements, i per tant els científics també estan parlant de la platja, no? com de la costa, i ens estan dient que de cara al 2060 doncs podríem tenir més de 164 quilòmetres del litoral català doncs en situacions de vulnerabilitat. Pensar també en tantes coses, i ja pensem en clau econòmica, quins són els principals actius turístics del nostre país, actius econòmics del nostre país, que són precisament les platges. Per tant, ja tenim uns elements importants. I mentre passa tot això, tornem abans, que deia abans, la COP24 de Katowice, a Polònia. I és una imatge, això Salvador no l'he dit jo, i per tant s'ha equivocat. El periodista, el dibuixant, s'ha equivocat posant els noms. Però no tenim. Aquí bàsicament, Rio de Janeiro, el protocol de Kyoto, Johannesburg, és un resum de conferències internacionals i expressa una mica l'opinió que té, en aquest cas, un dibuixant, però que té molta gent, quan fas conferències sobre el canvi climàtic, molta gent et diu, sí, vostès fan reunions i moltes conferències internacionals i tot el que vulguin, però cada cop que parlen, mentre van parlant, bla, el planeta cada cop està en una situació pitjor. Per tant, és una reflexió que molta gent té, reflecteix la visió que molta gent té de dir, per molt que estiguem posant polítiques internacionals, per molt que us comprometeu a 2 graus científics, a no incrementar la temperatura de 2 graus, vosaltres, quan arribeu acords, ja us comprometeu aquests dos, però esteu fent actuacions que van cap a 3. Per tant, diguem-ne que és un d'aquests elements que cobrien a dir, ui, i aquí no sé com vaig a temps. Justet, no? Bàsicament, per això us ho deixaré, veureu que no és només el canvi climàtic, malauradament, és només on el tenim aquí. El canvi climàtic és només un dels elements que impacten sobre el nostre present i el nostre futur. I no vull ser negatiu, estem aquí bàsicament per intentar conèixer la realitat i intentar esperonar respostes. Però bàsicament el que estem veient és que en aquests moments tenim tot un conjunt de reptes i de problemes que ens estan afectant al nostre planeta que realment fan pensar que o esperonem la reacció, esperonem el nostre treball per intentar canviar les situacions o tenim un futur bastant complicat. I això són els elements que en aquests moments estan preocupant, i això des del Consell Assessor estan dient sempre, o estan dient com accelerem les inversions per mitigar el canvi climàtic, per reduir les emissions o per adaptar-nos, però hem de fer una transformació molt més ràpida del que fins ara ens estem plantejant. Nosaltres vivim en un país fantàstic, més o menys tots tenim un nivell d'una vida prou confortable, però en molts països del món això ja no hi és, en molts països del món han desaparegut els països i tenim exiliats sense possibilitat de retornar als països que ja no existeixen. I nosaltres, des d'aquesta nostra perspectiva, anem veient canvis molt subtils i no som capaços de veure el que ens ve a sobre. Per tant, són canvis que van darrere a poc, molt subtilment, però ens tocarà, el món que ens ve serà bastant diferent del que tenim ara. Per tant, jo deixaria passo les presentacions i només deixaria, això va ser molt de surfista, m'agrada molt això de ser de surfista i que sempre es pot també acabar amb el cicle Einstein, que és el més savi que jo. Més savi que jo, crec que l'Einstein, el Salvador, Semitia i jo, perquè torna. I el que diu l'Einstein és no es pot resoldre un problema de la mateixa consciència que l'ha creat. És una frase molt coneguda, és ara veure el món d'una nova manera. I quan parlem de canvi climàtic, el que no podem continuar és amb les tendències. Cal accelerar els processos i cal entendre que hem d'optar per actuacions com transformadores. El problema, i això va de cara al món polític, és que moltes vegades atribuïm als polítics una passivitat o una lentitud de necessitar reaccions, però al final som també nosaltres els que moltes vegades com a ciutadans estem frenant algunes actuacions que des d'una lògica política, una lògica científica tenen un cert sentit, però que estem enviant també al nostre paradigma vital. Per tant,
I és una reflexió de dir, nosaltres, ciutadans i els polítics sospirats hem d'entendre, no? Tots els actors, que cal canviar com estan fent les coses. I que implicarà transformacions a nivell econòmic i social molt importants. Li passo la paraula al Salvador. Salvador. Si no faig servir el micro, se'm sents bé? O això? Sí? Perquè si no, això prefereixo a viva veu, si ja intentarem fer-ho bé. A veure si tenim sort i no... I ara que ja tenim... És aquesta. A veure... Si tenim sort. Que si no em funciona em mata una mica, com que sé que mata de pera, si no... A veure... Bueno, la meva idea és intentar explicar-vos, he vist que hi ha alguna... Aquí no sé si tinc la d'Einstein o no, però també en alguna presentació també tinc... El pobre el fem servir molt amb això, ja anirem més ràpids. La idea és intentar explicar-vos algunes coses més relacionades amb Catalunya, amb alguns dels impactes que hi ha i què és el que estem fent. A veure... Vale, doncs si... M'agrada, sempre començo, molts llocs començo amb aquesta, que és un castell, perquè amb el tema del canvi climàtic, sobretot la part d'intentar resoldre o reduir el tema del canvi climàtic és molt com un castell. És el castell, molt típic a Catalunya, vol dir que tothom hi pot participar, tingui l'edat que tingui, i tothom pot formar part de la solució. Gràcies a que tothom participa, des de gent més jove a gent més gran, es fa una construcció que a priori podria semblar molt difícil de poder fer. Però gràcies a que tothom hi està, doncs es fa. I al final és un èxit, en aquest cas és un 4 de 10, que Déu-n'hi-do el que costa fer això. Per tant, el canvi climàtic és una miqueta el mateix. Si no hi participem tots, serà difícil resoldre. És cert que no tothom té per què participar de la mateixa manera. Hi ha diferents graus, hi ha diferents responsabilitats, hi ha uns que som, i ens posem, perquè nosaltres som del món desenvolupat, som més responsables que altres llocs del món, però d'alguna manera tots hem de tenir i hem de formar part. Aquesta la passo perquè és la mateixa però amb més coloraines, però penseu una cosa amb això, la importància que té i el que ha dit l'Arnau. La nostra civilització, fins i tot abans de la primera civilització humana, mai ha viscut amb aquesta concentració de gasos de l'efecte hivernacle en el planeta. Mai. Cap civilització humana, entesa com a tal, ha viscut amb aquestes condicions que nosaltres hem creat. Per tant, això ens pot donar un element de reflexió en aquest tema. I abans que parlava dels geòlegs, sí que el planeta ha tingut altres canvis. Hi ha hagut planetes, o sigui, la Terra, molt diferents a les que tenim ara. Condicions difícils que nosaltres poguéssim estar en aquelles condicions. Per tant, això també ens dona una idea, mirant al passat, quines condicions tenia la Terra amb concentracions de gasos similars i en temperatures molt més altes, i per tant també és una idea de dir què és el que pot passar en un futur. No en un futur immediat, però sí en un futur. En el fons, el canvi climàtic, tot això, és el que estem parlant, i els que són potser enginyers o que tenen aquesta formació, és un balanç d'energia. La Terra, el que tenim és un balanç. Ens arriba una energia del Sol, una part entra i una part surt, i una part es queda. Doncs això és el que li està passant al planeta. Nosaltres el que estem fent és hem canviat l'atmosfera d'aquest planeta, la qual cosa és fàcil de dir, però s'hi ha de dedicar temps i constància per canviar la concentració de l'atmosfera d'un planeta. Doncs això és el que hem fet. I aquesta atmosfera, que ja ens anava bé, perquè gràcies a que hi havia una atmosfera, doncs la temperatura del planeta era agradable, però el que hem fet és canviar-la de tal manera que cada vegada reté més energia, reté més calor. I d'aquí ve que s'escalfa. Això és el que fa. És un hivernacle, és com si tingués un hivernacle. Doncs el que estem fent és modificar
i ens queda més energia aquí dintre. I aquesta és la mare de tot, perquè a partir d'aquí ens incrementa la temperatura, però l'important no és només que ens incrementa la temperatura, és que darrere d'això el que ens canvia és el clima. Plou diferent, hi ha més tormentes, més aiguats, plou d'una manera, s'escalfa el mar, això vol dir moltes implicacions a la pesca, etc. Això és el que hi ha una mica darrere de tota aquesta història. Aquesta la passaré d'això. Aquí teniu l'increment de temperatura a nivell mundial, l'Arnau una mica ho ha dit, cada vegada és més càlida. Aquesta és el mateix, però per dècades, cada 10 anys. Cada 10 anys la mitjana és més calenta que la dècada anterior. Per tant, sempre sembla com una escala, perquè d'un moment cada vegada anem incrementant, es va incrementant la temperatura mitjana del planeta. I això és el mateix, però a Catalunya. També ens passa. Aquí la gràfica és diferent, aquí el que s'agafa es va agafar el període de 61-90 com a període de referència, es fa la mitja de la temperatura d'aquests 30 anys. En clima sempre hem de pensar que les dades han de ser mínim de 30 anys. D'un any per l'altre no sabem si el clima ha canviat. Necessitem períodes llargs per saber si una cosa canvia, per tant mínim 30. Doncs s'agafa aquest com a valor de referència i comparem els anys respecte a aquest valor. Per això aquí veieu 0,5 vol dir que és 0,5 graus més alta que la mitjana d'aquest període. I veieu que a partir d'un determinat moment sempre estem per damunt. Sempre estem en temperatures més altes que la mitjana dels anys 60 a 90. De fet, pràcticament dels 15 anys més càlids de Catalunya, excepte 2, tots són del segle XXI. I al segle XXI només portem 18 anys. Doncs quasi tots els anys del segle XXI són els més càlids que hi ha hagut a Catalunya des que tenim registres, però tenim bastant antics, perquè s'han pogut reconstruir i ens anem fins i tot als 1700 i pico amb temperatures reconstruïdes. Mai hi havia hagut aquest element. I no només això és l'increment del nivell del mar. El mar també està pujant a tot arreu i aquestes són dades de l'Estartit. Això sempre ho veureu amb clima, mai hi ha línies rectes, tots són dents de serra perquè la natura no es comporta mai linealment, sempre va fent oscil·lacions, però la tendència és cap amunt. De fet, tenim 4 centímetres al mar per dècada. Abans l'Arnau deia 4 centímetres, abans dèiem 0,23 graus per dècada, sembla poc, 4 centímetres deu ser una cosa així. Però llavors penseu una cosa, en terme mig, per cada centímetre que incrementa el nivell del mar és 1 metre a dins a terra, o sigui 1 metre menys de platja. 1 centímetre, 1 metre, promig. Això va per platges, no és el mateix a la Costa Brava, amb penya-segats, evidentment, que a les platges del Maresme o a Tarragona, però com a valor de 6 per tenir-lo al cap, 1 centímetre és 1 metre, per tant ja comença a ser important, si ja tenim 4 metres en algunes platges menys, perquè el mar s'ha incrementat i la tendència és a pujar. Això que ens passa aquí passa a tots els oceans. El Mediterrani, el ser tancat, o molt tancat, té unes particularitats, l'Atlàntic del Pacífic tenen uns altres elements, però en línia general no ens passa res extremadament diferent del que passa a altres llocs del planeta. Aquí, i perquè veieu el tema de la importància, una del que succeeix a peu de terra i una altra, també una mica amb el tema que us deia que tothom pot participar, doncs això, el senyor Josep Borrell Bargalló, de Ribera de l'Ebre, és una persona, voluntàriament, per iniciativa seva, porta entre 44 i 46 anys, des dels anys 70, de fet observant. Una persona que el que feia era, sortia i anotava, una persona molt metòdica, anotava quan veia la primera oreneta, quan hi havia la primera floració de l'ametller o quan hi havia algun element. I ho ha anat anotant. De fet, les dades que té aquest senyor són, si les haguéssim de comptabilitzar en euros i diners, el que ha fet, ens costaria molts calés fer-ho a les administracions, el que ha fet això. Fins al punt
de cara ja s'ha constituït a Catalunya una xarxa que en diuen ufanològica, és a dir, gent que es dedica, gent, no cal tenir màsters o doctorats, és tenir una formació que t'agradi i capacitat d'observació, i sempre fer-ho molt igual i molt sistemàtica, doncs s'ha constituït perquè és molt valuosa aquesta informació, per un costat pots lligar els increments de temperatura, el que ha plogut o ha deixat de ploure i com va, amb el que succeeix a la natura. I llavors el servei meteorològic, de fet, està agafant aquestes dades i les està creuant amb les dades seves de pluviometria, temperatura, per veure què és el que succeeix. Doncs, les dades que abans us he ensenyat de l'increment del nivell del mar de l'Estartit, també és un senyor que també es diu Josep, el Josep Pasqual, que és el mateix. Ell amb la seva barca ha sortit des de fa més de 40 anys a mesurar temperatura i increment del nivell del mar a diferent fundària. Gràcies a això tenim aquestes dades. El dia que el senyor Josep Borrell i el senyor Josep Pasqual no ho puguin fer, no sé qui farà aquestes dades, ni qui ho pagarà. Amb aquestes dades, la pomera s'ha avançat 22 dies en aquests anys, l'olivera 16, la prunera 7 dies abans, el cirerer 8 dies abans que fa 45 anys, la floració de la vinya s'ha avançat 8 dies, les fulles s'ha retardat 27 per l'ametller, 15 per l'avellaner, alguns ocells ens arriben abans, 20 dies en el cas de l'oreneta. Tot això són indicadors que el clima ha canviat i la natura reacciona davant d'aquests canvis. Això també és ciència. La ciència són els satèl·lits i tot això que ens permet tenir informació, però això també ho és. Això també forma part de la ciència i de la constatació de que les coses estan canviant. I això per l'agricultura, o qualsevol pagès, té importància perquè s'avancen, el període vegetatiu augmenta, la gestió de l'aigua ha de ser diferent, perquè potser les necessitats d'aigua les tenim abans que no pas fa uns quants anys, doncs tot això té la seva importància. I també és important, això no és ser fatalista, però hi ha una part de tot això que vindrà, no ho podem evitar. Aquella gràfica que us deia que la concentració de gasos de CO2 a l'atmosfera ha augmentat molt, això ja està, a l'atmosfera, i això no ho podem eliminar fàcilment, i estarà allà moltes dècades, fins i tot potser més d'una centúria, més de 100 anys, ja estarà aquella concentració a l'atmosfera. Per tant, el clima d'un planeta és molt difícil canviar-lo, però és com els transatlàntics, un cop l'has canviat també és molt difícil parar-lo. Per tant, hi ha una sèrie de canvis que hi seran, i per tant ens hem d'adaptar, no d'una manera fatalista, no dient tot que funciona malament, s'ha de saber, veure per on ens poden venir i intentar aplicar les solucions que es puguin fer. I per què és important el canvi climàtic? A veure, el canvi climàtic heu de pensar que tots aquests increments de temperatura, de règim de pluges, tot això que canvia, el canvi climàtic no actua sobre un món perfecte, no actua sobre una societat perfecta, no fem les coses perfectament, actua en un món real, amb problemes que ja existeixen. I el canvi climàtic té anava a dir-li una gràcia, no és una gràcia, però el que fa és accentuar les debilitats que ja moltes vegades tenim. És a dir, els fenòmens no són extremadament diferents del que tenim. Per exemple, a Catalunya sequeres, al Mediterrani, les sequeres hi han estat, formen part del nostre clima. Però què fa el canvi climàtic? El que ens accentua és que en tindràs més i més intenses. Això és un canvi important, però sequeres ja en tenim. I aleshores aquí us portava alguns exemples d'això. Per exemple, a nivell mundial, després ja entraré en coses de Catalunya, aliments, alimentar la població, què és el que està passant i què és el que alguns organismes internacionals avisen. Home, al món, sense tenir en compte el canvi climàtic, la població ens augmentarà molt, molt. Passarem de 7.500 milions d'habitants que tenim ara a uns 9.000 o més de 9.000 milions de persones a la Terra. A més, la dieta està canviant.
mengem més carn. No només nosaltres, el món occidental. És que els xinesos es van cansar de menjar arròs. I ara tenen diners per comprar carn, llet, ous, i també els agrada, i també en volen. I per tant, ens augmenta la producció de carn. I diu, quin problema té que mengin més carn? Doncs que en mengin. Home, sí, però per produir 1 quilo de carn es necessiten molts cereals. De l'ordre un número bastant important de cereals i d'aigua per produir 1 quilo de proteïna animal. I per tant, vol dir territori, vol dir cultius, vol dir aigua per poder-ho tenir, per poder alimentar. Per tant, això és el que ens està passant. I els rendiments de l'agricultura no estan pujant amb el mateix ritme. És a dir, l'agricultura va tenir com van dir la Revolució Verda, a través dels fertilitzants, de manera que es van augmentar molt els rendiments per hectàrea, però això s'ha acabat, és a dir, ja és més difícil. A més, una altra cosa, les bones terres de cultiu ja estan utilitzant-se per cultivar, evidentment, perquè no som tontos i per tant el primer que anem és a les millors terres de cultiu. Les altres terres no són tan bones per cultivar. Per tant, aquí tenim un problema. D'aquí que, per exemple, Xina està comprant territori a Àfrica, bàsicament per cultivar, alimentar-se i que això sigui i per enviar i per tenir-ho cap a Xina. Què està fent? Portant aliments i aigua, en el fons, perquè els cereals necessiten aigua, doncs està portant aigua cap allà. Aquest és l'escenari que tenim en el món. Si ara resulta que ens augmenten els fenòmens extrems, que vol dir sequeres, llavors, per exemple, de vegades als Estats Units ha tingut problemes, graners cerealístics tenim a Rússia, tenim als Estats Units, però a vegades han tingut sequeres fortes i el rendiment dels cereals ha caigut. Doncs clar, si això ens augmenta la temperatura i la disponibilitat d'aigua baixa, els règims pluviometris canvien, i això, clar, si això ho poses aquí, doncs clar, què tenim? Doncs quin és el risc? Estem parlant de riscos, no vol dir que hagi de passar, però el risc és menys disponibilitat d'aliments. Si hi ha menys preus ja sabem com funciona el mercat. Menys disponibilitat, especulació, augment de preus, més inestabilitat general. Als països hi pot haver més inestabilitat. De fet, ja ho hem vist en alguns països. La primavera àrab una mica es va disparar perquè va augmentar el preu d'alguns aliments, etc. Per tant, és un risc en el qual nosaltres ens trobem, el món es troba en aquest moment. I això també, encara que sembli que sigui el món, però també ens afecta. Quan hi va haver, em sembla que va ser el 2008, una sequera molt forta, una reducció important de la producció de cereals, el preu del pinso a Mercalleda va pujar, però molt. És a dir, el món també ens afecta a nosaltres, encara que les coses succeeixin molt lluny d'aquí a Catalunya. Això ja és més típic català, diguéssim. En el cas dels boscos, quina és la situació a Catalunya, per exemple, amb els boscos? Aquí, com sempre, aquesta banda és, aquí el canvi climàtic no hi juga. Catalunya ha patit un canvi d'usos molt fort en el seu territori. És a dir, des dels anys 1950 cap aquí hi ha hagut un abandonament de terres de cultiu bastant important i aquest territori s'ha recolonitzat pels boscos. Fins al punt que en aquests moments un 60% de Catalunya, del territori, 32.000 quilòmetres quadrats que són Catalunya, un 60% es qualifica com a forestal. No vol dir bosc, però vol dir matollar, vol dir moltes coses, però és forestal en aquests moments. Clar, i un bosc amb una baixa rendibilitat econòmica. Els usos del bosc tradicional, fusta, per tant material estructural i energia, llenya, ja no els fa servir quasi ningú, ha perdut el seu ús. I la rendibilitat és baixa. El bosc mediterrani és el que és i és baixa. Per tant, ens ha crescut molt la massa forestal, amb una mica desordenada, perquè no li hem fet una gestió insuficient en aquests moments. Clar, si a això li afegim un increment de temperatura important, més sequera,
sequeres més importants. Clar, això ens provoca que tenim un bosc, en general, les espècies, estic sempre parlant a nivell globals i de mitjanes, doncs és més dèbil, és més vulnerable que els incendis, més vulnerable a la sequera, són menys capaços de suportar períodes de sequera i també moltes vegades a les plagues. Per tant, aquesta és la situació dels nostres boscos. De fet, aquí em sembla que vam fer un projecte europeu, això és a Requesens, a l'Albera, vam agafar tres zones delimitades, llavors aquesta la vam deixar tal qual, zona de control, no se li va fer res, i aquestes dues es van fer dos tipus de tala diferent, de tala selectiva. Em sembla que no sé si és la següent, aquí està. Aquest era el bosc inicial. Tenim boscos bastant impenetrables, és a dir, que no hi entres. És a dir, des d'una visió urbana semblen molt macos, perquè també hem idealitzat molt el bosc. Jo soc de Barcelona, molt urbanites amb això, però tenim boscos impenetrables. Quan un bomber veu això, se li arrefa una mica, perquè quan hi hagi un incendi no sé per on entraré, d'això. I se li van fer dos tales, una tallada més d'arbres per deixar que entri més llum, diguéssim, s'obria tota la capçada, i una altra que era més de sotabosc. Es deixava més l'arbre i només es tallava més la part de sota. Més que res era per veure si hi havia diferències en quant al comportament del bosc segons quina gestió es feia. Aleshores, això és com va quedar. El juny del 2015 estaven així, la control igual i aquestes dues, la clarida baixa i la clarida de selecció. Això ho veu un de Barcelona i diu vaya desgràcia que ho he fet amb el bosc perquè és molt més bonic aquest d'aquí, tot és més verd, més catifa. Vam tenir, entre cometes, la sort, mentre feien la durada d'aquest projecte, que el 2000, entre el 15 i el 16 va haver aquí una sequera dura, forta en tota aquesta zona. La precipitació en aquesta zona va ser de les més baixes que hi havia. I aleshores, això és l'octubre del 2016, el d'això. Aquí teniu els boscos, la part de clarida baixa i la tallada en selecció. Semblen normals, es van recuperar, verd. I aquí no, a la zona de control, aquí es veuen molts marrons. Això són arbres secs. No van a l'estrès que els hi va provocar, que no era la primera, ja acumulaven estressos, diguéssim, doncs va fer que no poguessin suportar tant elements. Per tant, això el que ens diu és que si volem tenir bosc a Catalunya, hem de començar pensant com el gestionem, aquest bosc, per poder continuar tenint. Això vol dir, abans ho comentàvem, doncs ara que hi ha la possibilitat d'aprofitament de biomassa, l'utilització per al tema energètic, doncs pot ser una bona oportunitat per tornar el bosc a tenir una certa funció. Això quan em senten segons quins altres col·lectius més conservacionistes es posen més nerviosos. No es tracta d'entrar als boscos a matar de golla i arrasar amb tot el que hi ha, però sí que és necessari portar a terme una certa gestió del territori que tenim. Per exemple, la costa. Això és per la zona de la Costa Brava, això, si no recordo mal, és a Fluvià, Badia de Roses, l'any 56. Aquí tampoc el canvi climàtic no juga. Terres de cultiu, tenim la platja... Això és 2014. Tota aquesta zona, urbanitzacions a tope. I quan més arran de la costa, millor, perquè és més maco veure el mar des d'una finestra. Platja, home, aquí es veu una franja, aquí ja cada vegada em va quedant menys d'aquest element. I per què? Aquí teniu això aquí encara que hi hagi la línia, aquí no hi ha separació, és la costa continuada. Aquí el que teniu és, com que hi havia una petita urbanització, unes cases, aquí es va fer un dic, de contenció, una estructura dura per protegir el que hi havia al darrere. Aquí no, aquí es va deixar tal qual perquè aquí hi havia bosc, havia d'això, per tant es va deixar. Sempre que posem una estructura dura davant d'una d'això, veieu que aquí ja no,
la platja desapareix. No hi ha platja. És a dir, si aquí posem un dic, la força de les oles peten contra l'estructura dura, reboten i s'enduen tota la sorra que hi ha. Mentre que aquí veieu que fa un petit calaix, és a dir, va entrar una mica l'aigua, però continuem tenint platja. És a dir, el que va fer el sistema es va adaptar, es va tornar a resituar en relació al mar. Tornem a tenir platja. Llavors aquí no ho veieu, això és un treball de la Politècnica de Catalunya, com diu el doctor Sánchez Arfilla, que és un també dels que va fer l'informe. I això és una decisió que ha de prendre Catalunya, això ja no és canvi climàtic, és una decisió política, és dir, què volem? Territori o platja? Perquè potser les dues no les podrem tenir a tot arreu. A tot arreu potser no podrem tenir. Si volem territori, volem protegir, perquè entenem que això és primordial, doncs haurem de sacrificar probablement platja. Si volem tenir platja, haurem de deixar que el sistema respiri d'alguna manera, s'adapti a la nova circumstància. Això és adaptar-se. I hem d'escollir quina és... A mi em pregunteu, quina és la millor? A veure, no ho sé. Jo escolliria una en concret, però depèn dels valors que tingui aquella societat en aquell moment concret. Aquí ja no estem parlant de ciència, aquí estem parlant de quin model vol aquella determinada societat en relació al seu territori. I això són les decisions que haurem de prendre o que estem prenent, ja sigui per acció o ja sigui per omissió a tot arreu. Aquí tenim el delta, un altre lloc molt sensible i molt paradigmàtic. El delta s'enfronta a tres problemes. Un és climàtic, els altres dos no. El climàtic és que el nivell del mar puja, ja ho hem vist abans, i per tant això. L'altre és, ara en té dos que no tenen res a veure amb el clima. Una és, abans que es fessin els pantans de Mequinensa i Riba-roja, li arribaven a la desembocadura del riu 20 milions de tones de sediment. Això és el que li arribava al delta. De fet, un delta existeix perquè li arriben sediments d'això, si no, no hi ha delta, el de l'Ebre i qualsevol delta. Van fer els pantans, els embassaments, moltes utilitats, no ho discutiré, però són trampes de sediments. El sediment es queda a l'embassament. Fins a tal punt que un 99% dels sediments es queden als embassaments. De 20 milions hem passat a que en aquests moments en el delta li arriben 100.000 tones de sediments. Difícil que un delta pugui sobreviure arribant-li 100.000 tones quan estava acostumat a que li arribessin 20 milions de tones. De fet, aquesta pluma que es veu aquí és de fa un parell d'anys d'uns grans aiguats que hi va haver que van arrossegar una quantitat enorme de sediments i va fer aquest plomall. És això el que fa un sediment, o sigui, és això el que fa un delta, tots aquests sediments quan baixen al sol. A part que també és molt important per la pesca, quan arribin els sediments i tot, quan hi ha això, hi ha més producció piscícola en general a les costes. I després té un altre fenomen, per això també que és la subsidència. Tots els deltes, quan arriba a això, es van compactant i van baixant i ha d'arribar nou sediment, per això és un fenomen natural. Aleshores, hi ha una discussió molt viva en el territori sobre què fem al delta, o què cal fer amb el delta, o què hem de fer amb el delta. Alguns aboguen per fer estructures dures, dics de contenció per al mar, però mentre li arribin 100.000 tones de sediments, no sé si els dics aguantaran molt de temps. De fet, Holanda està retirant dics en alguns llocs en aquests moments. Per tant, potser el que hauríem d'intentar fer és que li arribessin més sediments. Doncs aquí també és una decisió sociopolítica, què volem fer. Els demanem a les empreses que tenen la gestió d'aquests embassaments que facin arribar sediments al final del delta. Penseu que amb 2 milions de sediments, amb aquest estudi, entre 2 i 3 milions, el delta aguantaria el cop. No li caldria que li arribessin 20. Amb 2 o 3 aniríem fent. Doncs bueno, aquest és el tema que hi ha. Amb el tema de la llei vaig molt malament de temps. Però bueno, l'any 2007, diré molt ràpid, el govern va aprovar una llei de canvi climàtic, la primera a l'estat espanyol, i de les primeres fins i tot a nivell europeu en matèria de canvi climàtic. Bàsicament què té? Té una part d'objectius, és a dir, on creu el Parlament, on va creure el Parlament
que hem de fer, que hem d'arribar amb objectius de reducció. Perquè veieu una miqueta, això és les emissions de Catalunya des de l'any 90 fins a l'any 2015. Van pujar i després van baixar, la crisi econòmica se situa en tota aquesta zona, i a partir del 13 comencem a tornar a pujar. No tan fort com els períodes anteriors de bonança econòmica, però tornem a pujar. Aquesta és la situació. Què és el que hem de fer? O sigui, estem situats aquí. Doncs el que marca la llei és que hem de seguir més o menys, podem discutir si ha de ser una miqueta més així o una d'això, però ens hem de situar en el 2050 aquí, amb emissions. Hem de reduir un 80 o un 90% les emissions que tenim actualment, que són 44 milions i mig de tones de CO2, doncs ens hem de situar aquí. Nosaltres, l'Estat espanyol, França, la Unió Europea, ha de seguir un camí similar a aquest d'aquí, més o menys. Per tant, el repte és important. Aquí veieu, això és el que hauria de fer el món. Els països industrialitzats hauríem de començar a estar en aquesta curva i els països en vies de desenvolupament se'ls ha de deixar més temps, perquè penseu que, per exemple, la Índia té 300 milions de persones sense accés a l'electricitat. 300 milions, no estem parlant d'això. Per tant, aquesta gent encara ha de créixer. Això és el nivell. I què vol dir això a nivell europeu? Vol dir que quan ens situem aquí, l'electricitat hem de ser capaços de fer-la sense combustibles fòssils, amb renovables. Això és el que hem d'intentar aconseguir. El residencial, és a dir, les cases, quasi, no zero, però quasi. La indústria ha de reduir molt, el transport també ha de reduir bastant les seves emissions, quedaria una mica, i després el que seria l'agricultura i altres gasos, doncs també, però la proporció veieu que és menor en aquests dos casos que hi ha. La llei també parla de l'adaptació, prenent una mica l'experiència d'aquells. Això bàsicament el que ve a dir és no es pot aprovar a Catalunya cap nou pla, cap nou programa que no hagi fet una anàlisi de quina és la vulnerabilitat, és a dir, com és de vulnerable en relació al canvi climàtic en els propers anys. Això és bàsicament el que ve a dir la llei. Això, traduït a cada lloc, doncs significarà una cosa diferent si parlem de transport o parlem d'un pou. Però tots han de tenir l'anàlisi d'aquesta vulnerabilitat. La llei després també fa referències concretes a sectors concrets, pinzellades, això ho hem d'entendre com un mínim. O sigui, que és el mínim que entenem que dins del que seria les infraestructures han de tenir present el tema del canvi climàtic, o en el cas de l'energia, etc. Això aniré molt ràpid perquè si no em diran que això. Hi ha un altre capítol que és el de la governança i del sector públic, també li posa deures al govern de la Generalitat, objectius. Hem de, l'any 2020, el 70% de l'energia elèctrica que consumeixi la Generalitat ha de ser provinent d'energies renovables i el 100% l'any 2030. Els cotxes que té la Generalitat, la flota de cotxes de la Generalitat ha de ser vehicles elèctrics el 100% en el 2030, i això són donar exemple d'alguna manera. Crea diferents organismes, sobretot potser més important és la taula social del canvi climàtic, un espai on han de participar tots els agents socials per debatre els temes del canvi climàtic, per debatre el que us deia, quin és el model, què és el que volem en cada cas, doncs en aquesta taula. I després també un comitè d'experts independent que sobretot ha d'ajudar el govern en un tema molt concret, que és amb fer uns plans sobre les emissions de gasos d'efecte hivernacle i com reduir-les. És un tema molt concret i a més és un comitè de 7 membres, de 7 persones que han d'ajudar el govern en aquest aspecte. I aquí això va fer una mica de mal quan va sortir tots els impostos. La llei inclou nous impostos. Un impost als vehicles, turismes, furgonetes i motocicletes a les seves emissions de CO2. Això
anem en retard per molts motius. El 155 no va ser precisament una gran ajuda en aquest aspecte. La idea és que en el 2009 pugui entrar en vigor, es pugui recaptar. Havíem d'haver començat el 2018, començarem el 2019. Per tant, es calcula que a mitjans de l'any 2019 ja estarà tot a punt. I després també la llei li diu al govern que n'ha de fer un altre relacionat amb canvi climàtic, que és un impost a les emissions de CO2 a determinades activitats econòmiques. Estem parlant d'unes 1.400 en el conjunt de Catalunya. Industrials i ramaderes, i agroramaderes, les dues. Aquest també li diu que ha de fer un altre impost, però aquest no és de canvi climàtic, aquest és de qualitat de l'aire, per tant no hi entraré amb ell. I per què ens ha de servir aquest impost? És un impost, els diners són finalistes. Els diners d'aquest impost han d'anar a aquest fons climàtic, que també crea la llei, perquè amb aquests diners invertir-los en temes relacionats amb canvi climàtic, que tant poden ser energies renovables, com adaptar-se als determinats impactes, poden ser l'agricultura, poden ser a promocionar el transport públic, etc. És a dir, el govern haurà de decidir en cada moment quines prioritats i a què destinar els diners, però són finalistes. Són diners que han d'anar a aquest fons per temes exclusivament relacionats amb el canvi climàtic. També, com a punt final, estableix algunes coses tipus més social. Diu que hi ha d'haver un mínim vital per tot català. És a dir, hi ha d'haver una quantitat d'energia i aigua, una quantitat de joules, o de quilowatts hora, i de metres cúbics d'aigua mínima per tot català. I el preu no ha de ser un factor com perquè no hi pugui tenir accés. És a dir, per tant, podríem dir que tothom, per ser català, hauria de tenir accés a una quantitat mínima d'energia i una quantitat d'aigua. La llei no diu quina, diu que això ja s'haurà d'establir. I després hi ha altres aspectes relacionats amb la promoció del vehicle elèctric i amb el tema de l'habitatge. I tenia la mateixa, veus? Ja acabo amb aquesta també, perquè d'això, doncs això. El canvi climàtic ens posa davant un repte que l'hem creat per i aquest és el problema fonamental del canvi climàtic. Abans en medi ambient els problemes eren més puntuals, eren més concrets i es podien resoldre, podríem dir, sense tocar el model. És a dir, quan Catalunya tenia el problema de la contaminació dels rius, doncs va instal·lar moltes plantes de sanejament, es va obligar la indústria a que fes plantes de depuració, però el model econòmic no el tocaves, ni el model energètic ni res, no? És a dir, era més o menys el mateix. El problema del canvi climàtic és que no és suficient. Al darrere hi ha un canvi en quant al model. El model amb el qual fabriquem l'energia, el model potser de com ens relacionem amb el territori, el model en com consumim i què consumim i d'on ve el que consumim. I aquest és el que fa el canvi climàtic, a veure, apassionant des d'un punt de vista al que ens hi dediquem, però un repte molt fonamental. Davant de res més, i si hi ha preguntes, doncs aquí estem.